El Manel us ha apuntat les xerrades que tenim previstes sobre finançament, Tribunal Constitucional, llei de consultes, i d'altra banda doncs, multiplicar i anar sumant regidors pel dret de decidir doncs, aquí a la comarca i a la vegueria Penedès. D'altra banda també des del grup comarcal de la PDD també convocarem i en aquest sentit donarem suport a una iniciativa que ja s'està teixint a través de la xarxa telemàtica, una convocatòria que està sortint de la societat civil també doncs, per convocar, realitzar concentracions davant dels ajuntaments en el moment que surti, es faci pública la sentència del Tribunal Constitucional. És a dir, des d'aquí al Penedès, no sé si a través exacte d'aquesta proposta o si la proposta anirà canviant, però sí que podem dir que mobilitzarem els ciutadans perquè surtin i es concentrin davant dels ajuntaments això a les 24 hores de la publicació de la sentència, o això ja s'acabarà doncs, de dibuixar quan es perfili més la proposta. I d'altra banda doncs, donarem suport i bellugarem les convocatòries de la plataforma a aquesta nova manifestació i també a les altres 3 o 4 línies d'acció que s'està treballant amb les entitats més importants del país doncs, per poder donar la resposta que cal al tema del Tribunal Constitucional. També dir-vos que tenim una adreça de correu electrònic per tothom que vulgui posar-se en contacte, que és pdd-penedès@gsoc.cat, i també tenim un blog que és pdd, no me'n recordo, pdd-penedès blogspot. I bàsicament aquesta és la informació que teníem avui per oferir-vos. Penso que no ens deixem res. Que està obert a tothom. Convidem tothom a formar-hi part i a participar-hi i bé, i això, i que les properes setmanes ja ens anirem posant